Hola, padrí, com estàs? Te deixo un missatge al contestador perquè segurament estaràs dormint. Només te trucava per recordar-te que el divendres que ve et vinc a veure, El divendres. Quan puguis truca'm, que fa molts dies que no parlem i vull que m'expliquis tot el que has fet aquestes setmanes que no ens hem vist. Un besito! Mua! Hola, guapíssima. Ara és tu la que no em contestes, eh? A veure, si ho vols saber tot, vinga, te ho explico. Als matins surto en la bici a visitar l'hortet i comencen a sortir els pebrots, que són boníssims, tu. Jo no sé si seran bons, però són boníssims. En acabat, anem a fer el cafret amb els de la Moderna, que no falta mai, claro. L'altre dia me van preparar unes magdalenes xiquetes que eren una delícia. Pues ja saps que faig ioga, ja t'ho he contat, m'estiro igual que una anguila per allí. Cada dia estic més jove, xiqueta, un xavalet estic. Ah, sí, l'altre dia vaig guanyar el bingo. No sé si ho vaig fer gaire bé perquè em sembla que vaig fer una trampeta. Però com que no em van entrampar, me vaig passar de miedo. Ah, i també faig allò de la pintura, que m'ho passo bé, mira, un rato sense pensar en res, més que a veure cap on van les ratlles allí. La setmana passada va arribar un padrí nou a la residència, d'un país d'enquestos que no entenia el que diuen, que em sembla que era polonès o jo què sé. I, claro, ni ell parla, ni jo parlo, ni el castellà ni el català, no entén res. Està sol i a mi em fa pena. Les cuidadores lo cuiden molt, Lo porten a la peluqueria, lo passegen, li fan de tot. I jo podria explicar-li les coses d'aquí, que la gent, pues són majos, ves? Dona bo de parlar amb la gent. I així li ensenyaria a jugar, a veure si juguem a la botifarra o algun joquet que mos vaigo bé els dos. Però esclar, com que no entén res, jo no sé com explicar-li, pues què vols que faci, No sé. Bueno, ja veus que t'explico coses que passen i que no es pot evitar. Ja tinc ganes de veure'l divendres, així ens farem una apretujada de les nostres i un besito ben fort. Però bueno, padrí, no coincidim mai últimament. Vinga, et deixo un altre missatge. Pues ja queda menys per venir-te a veure. Tinc moltes ganes i m'encanten els teus missatges i les teves aventures per la resi. Us ho passeu bomba. I bueno, m'ha sapigut molt greu lo del padrí nou. Però te portaré una sorpresa de Nadal que segur que us ajuda, ja veuràs. Crec que t'encantarà. Bueno, ens veiem en un plis. T'estimo, mua, bon Nadal! Tradueix. Bon Nadal, amic. Vols fer una partideta? Veselé Vianoce, priateľ, chce zhrať hru. Molt bé! Molt xulo! De les tomes falses. Un bon Nadal. Ja està. Com us heu passat? Sí? Ah, sí, us han pentinat. Molt bé, Josep, ja pots tornar a riure o ser una persona més amable. Vale, aixeques la mirada, mires el catxarro, somrius. Tranquil·la, Cris. La Maria diu, m'estranya que li diuen padrí,
Cap a aquest cantó? Passeu un bon Nadal tots. Molt bé. I aquí també. Cafè i palometes? Molt bé. Vinga, Josep, mira't el de Reüll, com has fet abans, i tu, padrí, riu. Mira-li, riu. Bon Nadal! Gràcies per participar. Aquesta meva. És la teva. La Maria s'ha colat. S'ha colat la Maria. Tu mira cap allà, com si no estigués. Exacte. Ho heu fet superbé. Un aplauso. Un aplauso. Heu cosit molt aquí, a la màquina de cosir? No? Hauríem de ficar carxofes. Que bones. Molt bé. Bon Nadal. Que el tinc. On venies tu? Gravant. Que grava? Ahí, toca-li. I us n'en rieu. Aquí tenim les espectadores. I a la peluqueria us han fet alguna cosa? Tampoc. Estàs cansat? Per què ell està cansat? Ah, no sé, perquè m'ha estat tot el dia gravant. Bon Nadal! Gràcies per participar!